És un moment molt complicat pel nostre país, fill. Des que vam perdre la Copa del 50, tots tenim vergonya. Jo guanyaré la Copa pel Brasil, pare. T'ho prometo. Mira, Vico, si vols jugar professionalment, no t'has de vergonyir de qui ets. Ei, que aquests es diuen els descalços! Has de practicar. La resta ja vindrà. Què et semblaria fer una prova pel Santos Futbol Club? Només té 15 anys d'un dinyo. En Dico no ha sortit mai de Bauro. Potser el Ginga et funciona amb el Santos, però a nivell internacional no et servirà de res. No puc jugar com els altres. Quin mal hi ha a no jugar com els altres nois? O sigui que o bé ens ensenyes a tots què passa quan de debò tens el valor d'acceptar ser qui ets, Encara que tinguis 16 anys, ara ets un dels representants d'aquesta gran nació. Tothom vol veure el fenomen de 15 anys i el seu estil màgic de jugar. Vinga, va! Has d'inspirar l'equip perquè creguin en ells mateixos. Ha arribat l'hora del Pelé. La veritat és que no sé si guanyarem. El que sé és que els ensenyarem una manera preciosa de jugar.